Tendremos ahora el placer de oír, de sentir, també he anat al castellà, de sentir tres veus de persones, també reputades, que s'ocupen del lideratge educatiu i de la formació en un mateix context geogràfic, Catalunya, però des de diferents contextos organitzatius. Són la doctora Isabel del Arco, si voleu anar pujant, sisplau. La senyora Núria Mora Lorente, davant, i el senyor Joan Gamero. Seient. Bé, doncs us explico una mica el que farem i després faré una breu presentació també de cadascun. La idea és que parleu durant 5 minuts aproximadament cadascú de vosaltres sobre aquest tema que tenim al damunt de la taula i del que ens ha parlat la doctora Pont, i que és concretament, a veure si ho trobo, bé, el lideratge educatiu pel canvi i també la formació sobre aquest lideratge educatiu. Bé, doncs, 5 minuts cadascun. Després deixarem 15 minuts en què podeu prendre la paraula lliurement per mostrar el vostre acord, desacord, afegir, el que vulgueu. I els últims 15 minuts els dedicarem a que l'auditori pugui fer preguntes o consideracions que cregui interessants. D'acord? Doncs bé, comencem. Començaré, doncs, per l'ordre que tinc així de més a prop a més lluny, sí? En Joan Gamero. Joan Gamero és vocal de Pedagogia i Escola a la Junta del Col·legi Oficial de Pedagogia de Catalunya, sí? Però a més és llicenciat en Pedagogia, especialista en Gestió i Direcció de Centres, també és mestre d'Educació General Bàsica, especialista en Ciències per la UAB, que és la nostra, director pedagògic i cap del Departament de Mediació a l'Escola L'Oreig de Pallejà. És mediador familiar al Baix Llobregat, habilitat pel Centre de Mediació de Catalunya. Estudiós i expert de tot allò relacionat amb els processos comunicatius per a la construcció de relacions interpersonals constructives. Sí? Correcte. Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver acceptat ser aquí. Gràcies. Tenim la senyora Núria Mora Lorente, secretària general de Transformació Educativa al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, diplomada en Magisteri, especialista en llengua estrangera, màster en Planificació i Gestió de l'Educació i màster universitari de Recerca en Educació, i ara em permeto afegir una policy maker formada. Tenim formada aquí. Per nosaltres, o sigui que si fa alguna cosa malament, segur que no. I ha cursat el primer any també de doctorat en Educació a la UAB. A banda d'exercir com a mestra, ha estat assessora a l'IC i directora d'un institut escola. També ha estat professora associada al Departament de Pedagogia Aplicada de la UAB. Doncs també moltes gràcies per ser aquí. I finalment, la doctora Isabel del Arco, professora titular d'Universitat del Departament de Pedagogia i Psicologia de la Universitat de Lleida, és doctora en Psicopedagogia, amb premi extraordinari de doctorat, llicenciada en Filosofia i Ciències de l'Educació, també ha estat professora d'EGB, és a dir, que ha estat en els diferents nivells educatius, infantil, primària, secundària i, finalment, universitari. En aquest darrer àmbit està en l'àrea de coneixement de didàctica i organització escolar. És una investigadora plurífera en diverses línies, les principals l'organització i la gestió educativa, l'atenció a la diversitat i la innovació docent. És membre del grup EDO des de ja fa forces anys i també del Consell Social del Col·legi Oficial de Pedagogia de Catalunya. Ha estat directora de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Lleida i vicerectora de docència a la mateixa universitat. No sé si voleu afegir alguna cosa, rectificar. Molt bé. Doncs us dono la paraula quan vulgueu. Començarem, si de cas, també així. La roda primer i després encetarem el debat. Quan vulgueu. Doncs molt bé, comencem.
Intentaré parlar una mica alt, no sé si arriba. Va. La meva perspectiva personal serà des de l'experiència. Sí? I llavors jo sí que és cert que ja porto bastants cursos de direcció en una escola concertada i em sembla des de que vas començar a treballar amb el món de la docència, quan era molt més jove, sembla que hem viscut con 9 canvis normatius, lleis, o com vulgueu dir-ho. Per tant, des de l'escola estem acostumats amb això. No, pensem, i parlo en plural, que líders són tots en una escola. No és el director el líder, és des del primer membre fins a l'últim. I a partir d'aquí anem entomant les diferents realitats que dia a dia es van passant amb un objectiu comú. I l'objectiu és l'aprenentatge dels nostres alumnes. Sí que és cert que ara, al treballar per competències, el tema és com més fàcil per nosaltres, perquè va molt més a la línia que nosaltres considerem. Des de la meva perspectiva, entenc que un bon líder, i quan parlo de líder no parlo de direcció, parlo des del mestre fins al conserge, perquè qualsevol escola és un sistema, i qualsevol peça del sistema, si jo la mou, que es mou l'escola. Això ens faria entendre, per exemple, que dues escoles amb el mateix potencial o els mateixos recursos i la mateixa qualitat humana tinguin resultats molt diferents. Evidentment és el factor humà. Què vull dir amb això? Que el líder ha de tenir, i ja vaig més al camp personal, ha de tenir formació en comunicació. Tot partint, ara estaré una mica tal com ho veiem nosaltres, partint de les emocions. Quan jo tinc una emoció, després tinc un pensament. Quan tinc un pensament, tinc una acció, faig una acció. Aquesta acció va vinculada amb una comunicació, amb una forma de fer. I aquesta forma de fer em marca una realitat. I aquesta realitat em marca l'entorn. Per tant, és molt important tenir cura amb les persones que es desenvolupen de com estem. I sempre és de dins cap enfora. L'experiència ens diu que primer ens hem de conèixer nosaltres si realment volem tenir un impacte al nostre entorn. Les escoles funcionen, penso jo, quan la direcció és compartida, quan passem del jo al nosaltres, quan mirem els objectius comuns i quan, per exemple, elogiem en públic i discutim en privat. Per què? Perquè el que estem fent és potenciar l'autoestima del personal i potenciar la forma de fer. I això ja us comento, per nosaltres el lideratge va des de la primera persona que trepitja l'escola fins a l'últim. I com molt bé ha dit la doctora, en el món educatiu tothom opina, tenim molts inputs, per tant tothom ha de tenir una mica a l'abast com es fa, quina forma s'ha de tenir en compte, però les decisions han de venir del nucli. Són líders de canvi, però líders de canvi tenint en compte la persona. Aquest seria el meu missatge, la meva forma de fer. Treballen les persones. Hi ha polítiques. Per exemple, ara tenim la reforma als cursos senats, primer, tercer, cinquè de primària, primer, tercer de l'ESO, de la LOE. Com vivim les escoles aquests canvis? Realment són productius? Com molt bé has comentat, se'ns ha preguntat. Aquí està el quid de la qüestió. Com funcionarà el canvi? Com podem els directors ser líders si no tenim la formació necessària exterior per poder aplicar als nostres claustres? Aquest és el tema del món educatiu. La vivència de l'experiència és, una altra reforma. Quan es canvia el govern, tornem a començar. Jo penso que això és el que hem d'aturar. I des de les escoles, com ho aturem? Amb independència de la reforma educativa. Per tant, treballem persones, treballem resultats i treballem processos. I tenint en compte que l'educació és 360. Que no és només l'àmbit de l'escola. L'educació és el context, és el poble, la ciutat, tots els elements que intervenen i a partir d'aquí formem a les persones, formem la competència.
És un missatge molt inicial, perquè entre altres coses m'ha tocat el primer. Però després, quan fem el canvi, jo crec que m'he passat un moment. No. No? Anem bé? Fantàstic. Vale. La idea és que, resum, idees claus, no? Líder sí, però persona primer. Persona sempre de dins cap enfora. Com formem les persones? Pues primer t'has de conèixer tu si realment vols portar un equip. Has de ser empàtic més que assertiu, has de tenir el que diem capital, has de tenir un capital moral important, molt important, has de tenir les idees clares, no pots sortir de la línia, perquè si surts de la línia ja no ets tu, si no ets tu ja no operes com has d'operar, i llavors això ho veuen perfectament els seus col·laboradors. I per mi és molt important és la valoració. Si una persona, jo sempre els dic, no cal que sigueu feliços a l'escola, perquè tenim molts reptes, però hem de venir contents a la feina. Però jo vaig a un lloc i estic content, desenvolupo la meva tasca, evidentment, bé, amb alegria. I no miro si són les 5 de la tarda i m'he de marxar. Enteneu? Aquesta és la diferència. Entre altres raons, tenim un ofici que no té horari. I en la pandèmia ho hem demostrat. Tu has comentat, per exemple, que des de les escoles en 2 setmanes hem fet un canvi impressionant. Per què? Perquè l'objectiu que teníem era seguir donant un servei als nostres alumnes i que no perdessin, entre cometes, el curs. Per tant, hem fet de més i de més. I això quan s'aconsegueix? Jo diria que amb amor a la professió. I que això és el que tenim. I moltes vegades pensem que els líders, entre cometes, que són tots, torno a dir, el que des de les administracions, no sé si ja, es posen pals a les rodes. I aquests pals els hem d'anar traient, a poc, al davant de la realitat i anar avançant. És una mica, torno a dir que és una mica des de l'experiència de més de 30 anys, una mica de les aules. També són líders d'aprenentatge, que això també és molt important. Molt bé. Moltes gràcies. Continuem. Com el debat, aquí si no és Sí. si estem a la butaca de casa teva. És una mica complicat, tot i que molt bonic. Però jo no entraré a debat, hi ha aspectes que ha comentat que no hi estic d'acord, però en tot cas explicaré una mica el paper de la visió de la direcció des del Departament d'Educació, en aquest cas en el format de lideratge, la formació que ens estem portant a terme. Està clar que hem anat veient amb els anys que hi ha hagut una progressió, un canvi en el model de lideratge dels centres educatius. Hi ha hagut una època d'un moment en què qualsevol persona del centre agafava la direcció, inclús hi ha centres que encara funcionen molt així, que és qui s'hi posa, no? A veure qui toca posar-se, una època uns, una època els altres, hi ha centres que funcionen fantàsticament bé així, però cada cop tenim més exigències sobre els centres educatius. És a dir, el canvi climàtic ha de passar pels centres educatius, el benestar emocional pels centres educatius, el català, l'aprenentatge de la llengua pels centres educatius, la convivència pels centres educatius. Estem posant molta càrrega social sobre els centres i, per tant, necessitem persones que, sàpiguen d'alguna manera diferenciar el gra de la palla, és a dir, que sàpiguen què s'està tractant en un centre educatiu, però que sàpiguen també gestionar això amb les persones, que és el més difícil des d'un equip de direcció, la gestió de les persones que formen part dels claustres, i la gestió dels entorns, perquè una analogia que es fa molt, no, és que si posem un hospital en un carrer i al carrer paral·lel en posem un altre, decidirem quants llits té, quantes infermeres, quants metges, i segurament operaran igual un apendicitis en un que en un altre. Si fem el mateix en un centre educatiu serà totalment diferent, perquè els centres educatius són molt permeables a l'entorn, són molt fràgils en aquest sentit, perquè depenen molt de les persones i que, per tant, aquí sí que estic d'acord que hem d'anar a cuidar les persones, però jo no crec i no comparteixo la visió de que tothom és líder. És a dir, en un equip tothom és molt bo en alguna cosa, però de líder només n'hi pot haver un. En tot cas pot haver-hi un equip de lideratge, però si tothom fa de tot, moltes vegades passa que ningú fa de res. Aleshores, en un centre educatiu, quina és la mirada que treballem des de... I aquí tinc la subdirectora de lideratge. Treballem en la mirada de, per una banda, gestió de processos, de documents, d'organització de centre, que és una part important del que hi ha aquí. Gestió de les persones, ja m'han dit, és la més difícil. Els equips directius que esteu aquí segurament estaríeu d'acord en què gestionar les persones, i quan dic persones vull dir les famílies, l'AFA, l'Ajuntament, els alumnes, el claustre, i per tant la dificultat de fer
que tot això hi càpiga en aquest context on a més ja hi ha molta atenció i està molt ple de moltes demandes socials, és un repte important. Per tant, necessitem persones que sàpiguen cap on van, que sàpiguen com hi van i que coneguin quin és l'objectiu d'on volen arribar. Del que ha comentat també respecte a la política educativa, discrepo, és a dir, tots estem d'acord que no és bo que cada govern que vingui canviï la llei educativa. Òbviament no és bo. Tenim països, en aquest cas països nòrdics, que tenen unes lleis que han canviat molt poc i que en canvi tenen un currículums molt oberts, que tenen una estructura molt oberta, que per tant donen molta autonomia de centre. No és el cas del país veí, és el cas de l'estat espanyol, i per tant nosaltres estem sotmesos a una normativa, que en aquest cas és l'OMLOE, que nosaltres no hem triat. Què s'ha fet des de Catalunya en aquest cas de canvi normatiu? Doncs coneixent la realitat dels centres educatius a través de les persones que intervenen cada dia, els serveis territorials, la inspecció, els serveis educatius, les visites de les persones dels equips del departament que fan contínuament a centre, és veure quina és la realitat dels centres. I per tant, amb un marc normatiu canviant, però que ens dona opció a donar una obertura curricular en aquest cas, doncs s'han pres les millors decisions dintre del que podem fer en el marc de la política educativa. Per tant, per exemple, en els nous currículums, veient que Catalunya és un país d'avançada pedagògica, que ja hi havia molta transformació educativa en els centres, portem una història molt llarga de tradició pedagògica, per tant, d'aquest lideratge que sempre hi ha estat intrínsec en els centres. Hem agafat uns currículums que ens venien amb un 50% que no podíem triar, per tant, el 50% que sí que podíem triar, hem donat el màxim d'autonomia possible a nivell pedagògic i organitzatiu en els centres. Perquè aquests líders que coneixen l'entorn puguin analitzar les dades i implementar aquesta cultura d'avaluació, que és el que creiem que han de fer els líders d'un centre, dels serveis territorials, del departament, del que sigui, és nodrir-se de les dades. Perquè més enllà de les percepcions, el fet educatiu ens demana uns resultats que poden ser tangibles o no, és a dir, els resultats no és si aprovem PISA o si quedem bé a la foto. El resultat és l'èxit educatiu. Quants alumnes estem tenint que abandonen? Quants alumnes estem tenint que no vinculen? Absentisme escolar. Per tant, tots aquests indicadors que sí que ens donen un ecosistema que ens permeten veure, de fer una mirada sobre els centres educatius. No sé si com vaig de temps, jo. 5 minuts. Un moment més, va. Jo crec que estem en un moment de crisi global, que és una crisi que ens ha de permetre aquesta introspecció, fruit de la Covid també, i gràcies a la Covid, ens ha de permetre aquesta introspecció com a sistema, però també com a individus i com a líders, en aquest cas. Quan fem visites a centres, quan fem visites a territoris, veiem la il·lusió de les persones, això que comentava, no? El Covid ha fet que els líders sortissin d'un dia per l'altre. Hem de tenir els líders identificats, i els líders han de ser qui posem a la direcció dels centres educatius, perquè moltes vegades passa que tens una direcció i el lideratge està en una altra banda. Això també, veig que la inspecció va sentint, passa moltes vegades, que hi ha algú en una direcció i en algun altre lloc del centre hi ha persones que porten un altre tipus de lideratge que no és favorable a l'organització, òbviament. Però aquesta crisi el que ens ha de portar és posar en valor tot allò que tenim, tot allò que som capaços de fer, i tot allò que, a través de la il·lusió, perdent la por, perdent les amenaces que sabem que hi són, i que hi són inherents en totes les parts del sistema educatiu, ens permetin prendre les millors decisions per obtenir els millors resultats possibles, no només acadèmics, sinó de convivència social, i per tant tots els objectius que posem en el centre educatiu. Molt bé. M'espero el segon. Fantàstic, moltes gràcies, Isabel. Sí, perquè és que sí, no? És veritat que es fan així. Bona tarda. Doncs quan me van dir de fer una exposició sobre el lideratge cap al canvi, que aportaré després de la conferència de Beatriu Pons i de les persones que tinc aquí, intentaré almenys aportar 2 o 3 idees claus per poder donar-li reflexió. Clar, cap al canvi, cap a on? Què canvi? Perquè la societat en la que estem és constant canvi. Per tant, serà liderar cap a una gestió del canvi, no solament per part dels centres, sinó també de l'educació en general. Hem de formar els nostres ciutadans, els futurs ciutadans, per saber gestionar els constants canvis amb els que estem. Això que ara parlem de la societat del coneixement o la societat globalitzada o societat digital, és a dir, estem interconnectats i l'escola ja no pot estar d'alguna forma mirant el desenvolupament de tota aquesta era digital en la que estem
el que avui se comença a anomenar l'educació 4.0, és a dir, un tipus d'educació inclusiva, i on tot el digital forma part també de la forma i del treball. No solament és un recurs que fem servir de tant en tant, sinó que ha de formar part de l'organització de la gestió de tot. Aquesta educació 4.0 ha de desenvolupar un tipus de ciutadà, o sigui, un estudiant, un alumne, que tingui unes capacitats per poder justament gestionar aquest canvi amb el que s'enfrontarà, el poder gestionar també el munt de dades que tenen a la xarxa, el poder co-crear, el ser creatius, i tot això ho hem de tenir molt clar, que és el futur ciutadà que hem de desenvolupar a les escoles. Quan anem amb aquesta educació 4.0, de seguida surt que ha d'haver un lideratge 4.0 també. Què és això del lideratge 4.0? Dic, més coses a sobre del que tenim ja a les escoles? Doncs aquest tipus de lideratge és un tipus de lideratge que no se'n va de lo que estem parlant aquí. És a dir, primera cosa, pensar en les persones, que això és molt important. Repartir responsabilitats. El líder que teníem fins ara potser era molt lineal, marcava una sèrie de responsabilitats i les persones que ho feien. I ara parlem de repartir responsabilitats i amb això entra en funcionament un tipus de líder que jo penso que almenys a l'estat espanyol, a d'altres països a nivell de recerca ja s'està recercant i hi ha coses que és els líders intermitjos, no sé si és en català intermitjos o intermedis. Bueno, el liderazgo intermedio, que és molt important, i que són els que fan de frontissa entre el líder o els líders que té, o el líder que té un centre, una organització, i els pares. És molt important el poder també comptar amb aquests líders intermitjos o intermedis, que encara ho he d'aclarir, i donar-los formació. Què més coses són importants d'aquest lideratge? Evidentment, el lideratge 4.0 ha de tenir molt clara l'estratègia i les fites, però aquestes estratègies, aquests objectius han de ser compartits. Aquestes estratègies han de ser compartides, això ho hem parlat. Es tracta d'una educació totalment inclusiva amb la participació i on els rols s'han de redefinir al centre educatiu. És a dir, hem de buscar una corresponsabilitat de les famílies, que de fet jo penso que ja van apuntar maneres amb el Covid, molts pares i moltes famílies van haver d'assumir aquest paper educatiu a casa quan tenien els nens en confinament, totes les famílies. Hem de redefinir també els papers dels professors i hem de redefinir també els rols d'aquests líders de les organitzacions. Què més coses són molt importants? Hem dit responsabilitat, estratègia clara, comptar amb els líders intermitjos, formar amb aquests líders intermitjos i parlem de persones, que s'ha dit moltes vegades. Parlem de totes les persones que estan en un centre educatiu, que participen d'aquestes estratègies comunes i hem de, com a líders, aquest líder 4.0, assegurar el desenvolupament d'aquestes persones. A mi me val això de hem de buscar, evidentment, el nostre objectiu és el màxim rendiment dels nostres estudiants, però jo penso que l'altre objectiu és també que l'organització en si, l'escola, estiguem còmodes, tinguem benestar amb la feina que fem. Sigui un lloc de benestar. I això també és un objectiu. Per tant, els líders han de cuidar les persones i assegurar també el desenvolupament d'aquestes persones i també, per què no, el seu desenvolupament professional. Per tant, això és també molt important. I tot això s'assegura amb una autonomia real dels centres educatius. Una autonomia, és a dir, que hi hagi la possibilitat de poder exercir totes aquestes tasques de lideratge amb lideratges intermitjos. Reptes del nostre lideratge a Catalunya en formació, que ja anirem parlant. Jo, últimament, penso que, a part de donar formació en temes d'administració i gestió, l'escola cada vegada és més complexa, ja ho hem dit, i tots els processos són cada vegada més complexos, evidentment, han de tenir formació en això, però ha d'haver una formació molt important en temes de coaching, de treball amb les persones, de buscar estratègies de participació, formes de comunicació amb les persones, d'engrescar-les a tots els claustre dels diferents centres educatius amb unes fites en comú. Això és importantíssim. I ja ho he dit 2 o 3 vegades i torno a dir, a part de la formació dels líders, dels directors, directores, que estan en primera línia, és molt important la formació i comptar amb aquests líders intermitjos, que jo sí que crec que hi són. I de fet, quan no hi comptes amb ells, el que passa és que el líder, com s'ha dit aquí, va per un costat i el líder intermig, que exerceix influència, molta influència a vegades sota mà, amb grups de claustre, van per un altre. Per tant, això és impossible de gestionar.
No sé si m'he passat, però bueno, deixo aquestes coses entre... Molt bé, us heu ajustat moltíssim al temps, m'ho poseu molt fàcil i ara podeu, doncs ja heu començat a contestar-vos una mica, Jo volia fer una ara teniu tot el temps, 15 minuts per fer-ho. Jo vull fer un aclariment. Jo tinc clar que quan he dit que a l'escola tots són líders, està claríssim que hi ha un líder de l'escola, que ha de ser el director, però quan dic que tots són líders, per exemple, un mestre, quan està a la classe amb els seus alumnes, és el líder d'aquests alumnes. Per tant, l'has de tenir a l'equip. Per això i l'has de tractar com el líder, perquè depèn molt la seva feina de com vagi l'entorn global del centre. Llavors estic molt amb tu que si no cuidem les persones, per tant, jo diria més, hem de tenir un programa de competència emocional a les escoles. Ens ha d'importar molt com ve un mestre o un company, com és un alumne, perquè això és el que ens farà evolucionar cap endavant. Deixant de part, evidentment, perquè no soc tècnic ni està clar que ha d'haver una política marc i que els governs s'adapten a les realitats i nosaltres les hem de seguir, però viscuda des de l'experiència ens diu que aquestes realitats són canviants, són canviants. Llavors nosaltres d'una escola, si volem treure un producte, que el producte és la persona, és millorant la persona, ja no dic els coneixements, mirant la persona, hem de cuidar aquests aspectes que independentment de la política que intervingui a l'escola, aquests aspectes sempre estaran, sempre l'aplicarem. I moltes vegades a l'escola hi ha una mancança de tenir en compte el desenvolupament emocional. També és cert que hi ha persones que no quadren amb l'equip. Per tant, aquestes persones que no quadren, evidentment no és el seu projecte. Hauríem de tenir l'autonomia per dir, bueno, si no quadrem amb el nostre equip que estem formant, doncs has d'anar a un altre lloc, perquè realment el nostre projecte és aquest. I una mica la direcció que veig jo del líder educatiu, que està clar que és el referent de l'escola, que en aquest cas ha de ser el director, ha de ser una persona formada, evidentment ha de tenir una part de gestió, però no és la part principal. La part principal d'aquest director, d'aquest líder, és saber fer-s'hi seva a l'equip. Ha de tenir molt clar l'objectiu final i a partir d'aquí el què, com i quan i el per què. I a partir d'aquí es va treballant. Jo miraria així. Jo m'he deixat dos cosetes. A part d'això, jo penso que és important formar-los en comunicació. La comunicació és molt important. I per tant, han de saber arribar a tots els elements de la comunitat educativa i facilitar aquesta informació o dades amb la major transparència possible. Sigui el més transparents. Fugir del líder d'abans, on la informació seguia la premissa de qui té la informació té el poder, i llavors la idea ara, jo entenc com del líder que jo almenys veig amb aquest que dic líder 4.0, és justament ficar a disposició de tothom tota aquesta informació. Per exemple, a mi me sorprèn allà a Lleida quan fèiem el curs de postgrau i havien de buscar les dades, perquè també el líder ha de saber gestionar les dades que cada vegada més tenen els centres educatius, perquè el departament facilita cada any moltes dades del problema que tenien professors del mateix claustre per accedir a les dades de la seva escola, dades com absentisme, nivell de competències, etc. Clar, no podem anar enlloc si resulta que aquestes dades que s'haurien de conèixer, no solament per part del claustre, sinó inclús donar-les una mica, jo penso, entendibles a les famílies, són dades que guarda l'equip directiu o el director o la directora. Per tant, la comunicació i la transparència, importantíssim. Importantíssimes. És una de les coses claus per poder implicar a tothom. També s'ha dit al principi, cada vegada tenim més dades i a més estem en una societat digital on les dades que estan al núvol ho han de saber gestionar nosaltres i els futurs ciutadans. Però com a líder he de saber també gestionar totes aquestes dades que tenim que ens arriben del Departament d'Educació. I no solament aquestes que ens arriben, sinó nosaltres poder ser co-creadors d'aquestes dades per poder d'alguna forma fer una bona diagnosi contextualitzada del que està passant i poder arribar a les fites o a les estratègies que ens plantegem. Això també és importantíssim. Bé, dels aspectes que s'han comentat, puntualitzo un tema i és la formació és clau
Actualment la formació que s'està portant a terme per part del departament a les direccions, la part més petita és la gestió, documents, etc. La resta és tot coeducació, perspectiva de gènere, lideratge, tota la part de gestió de recursos humans, etc. Però tinguem en compte un aspecte. Tenim les direccions en els centres educatius, tenen un paquet d'hores a distribuir amb les persones que estan en un equip directiu. Una de les decisions que s'ha pres és que no entra ningú en un equip directiu, per tant, no entra ningú a dirigir un centre que no tingui una titulació pròpia del departament o de qualsevol entitat, organisme, universitat, etc., que estigui avalada. Per tant, aquí hi ha hagut un pas important en l'accés a la funció directiva. Surten totes les direccions, surten totes les vacants de direcció, per tant, s'obre, es democratitza aquest accés a la direcció. La inspecció té un paper clau en aquest apartat, tant en acompanyar tot el procés de selecció com en el seguiment de les persones. Però fixem-nos quantes vegades hem dit la paraula formació. Tots els programes que fem del Departament d'Educació van acompanyats de la paraula formació. Aquí hi ha una persona del servei de formació del professorat. Jo crec que podríem dir que tenim 15.000 cursos de formació en actiu. I tot això són les demandes que deia jo que tenim sobre el sistema. Per tant, les tenim sobre les direccions, sobre els mestres, i de tot, de lectura, de matemàtiques, de gestió del conflicte, d'educació emocional, benestar, etc. Els centres educatius necessiten temps i és el que, en context pandèmia, hem tallat, veníem d'una dinàmica en què el centre funcionava, repensava, replantejava amb aquests lideratges, hem donat una forma perquè aquest lideratge sigui com volem que sigui la funció directiva del segle XXI, però els centres educatius continuen obrint cada dia la porta i continuen atenent cada dia infants i joves i tenint les famílies allà. Per tant, no hi ha un moment en què puguem dir parem i inoculem tota aquesta formació. Hem de ser capaços de graduar això amb la vida del dia a dia dels centres, tenint molt clar cap on anem. I, per tant, part del departament que s'està fent, doncs, una revisió de la formació, però també una de lideratge, però molt important és una revisió de la formació docent. Abans s'ha parlat em sembla que parlàvem dels processos de mentoria. S'està fent una proposta de procés de mentoria treballada amb els ICES de les universitats, perquè, òbviament, per canviar el sistema necessites que les persones que s'incorporin siguin com volem que s'incorporin, com ha de ser aquest perfil docent. Per tant, estem obrint tota aquesta visió formativa més enllà d'anar inoculant càpsules des de tots els àmbits que volem anar treballant. Jo crec que, no m'allargo massa més, però amb el que he comentat abans, aquí parlaves de, per exemple, el canvi curricular que ens ha vingut donat i que els centres educatius, no sé com ho has fet anar, has dit, se'ns ha preguntat, has dit, com ho fem, prescindint de la normativa? Resposta, se'ns ha preguntat? Sí. És a dir, no directament, però la inspecció ha participat, els serveis educatius han participat, els serveis territorials, en les converses bilaterals, quan hem tingut amb el Ministeri, ningú de cap equip tècnic que té conversa bilateral amb el Ministeri va allà amb el seu cap i el seu barret sense haver recollit informació. Per tant, també la cultura participativa no vol dir si no m'han preguntat a mi és que no han preguntat a ningú. A través de la Junta de Direccions hi ha participació de les direccions. A través de laboratoris de transformació educativa hi ha moltíssimes xarxes en actiu d'on treure informació de com està el sistema. Moltes persones. Hauríem de millorar la comunicació. Segurament. Segurament. Amb això estic totalment d'acord. Hauríem de millorar la comunicació. Però hem de millorar també la percepció de que si ve de dalt i ve de fora serà dolent pel que sigui. En cap moment s'ha dit això, en cap moment. Però el que has dit al currículum és com ho fem? Doncs prescindint de la normativa i tirant amb el que fèiem. No, el que fèiem... Bueno, és igual la música. En la idea des de la gestió pública, una mica la visió és, si és bo, que sigui per tothom, i perquè sigui bo i sigui per tothom, ha de ser democràtic i ha de ser, no dic en cap cas uniforme, dic equitatiu. Per tant, que allò que és norma es compleixi en tots els casos, adaptat en totes les circumstàncies. I aquí és el paper clau de les direccions, dels equips educatius, del lideratge, des de cadascun dels centres educatius i des dels serveis educatius, la inspecció, serveis territorials, etc. Bueno, jo quan has comentat això de és cert que als centres educatius se'ls fica molta pressió social. Lo de gènere, és veritat. Al final és un calaix de sastre que van acumulant un munt de responsabilitats.
Però també és cert que si realment creiem que el lideratge d'un centre educatiu és el que ajudarà a gestionar tots els canvis, doncs, a part de formació, també se li ha de donar temps a la gent. I el temps a la gent, doncs clar, passa potser per més recursos, segurament. És a dir, clar, jo coneixo alguns exemples aquí a Catalunya, al nostre país, d'institucions que han fet un canvi d'innovació global i el que han fet abans de començar res és temps. Temps per tota aquesta gent, per pensar-lo, per dissenyar-lo, per parlar, per participar. No vull ficar noms perquè potser algú el té al cap, però hi ha centres concertats que han fet un canvi global en profunditat, no solament de gestió, sinó metodològic, etc. I el que han donat és el temps. O sigui que això és molt important. Clar, el temps són recursos. És a dir, que un equip directiu que ha de generar un canvi, un equip directiu o claustre com aquest curricular, que a nosaltres també, com a professors d'universitat, vam fer una reunió amb el departament i ens vau ensenyar el currículum i vam dir, bueno, ara això ho hem de formar els futurs estudiants amb aquest nou currículum. Vam dir, mare meva, bueno, comencem. Nosaltres ho farem i els mestres també ho faran i els directors també, però se necessiten temps. Perquè, clar, evidentment, el dia a dia dels directors i dels professors és no solament fer el currículum, sinó atendre aquella mare que s'està enfadant o atendre aquell trio que s'ha caigut, etc. Efectivament. Llavors jo dic, com a administració que ets, que els equips directius necessiten aquest temps. Ho conec amb la meva pròpia pell. I aquest temps passa per recursos, evidentment. No, jo aquí discrepo. Passa per optimitzar els recursos moltes vegades. Bueno, jo sempre més recursos millor, Jo l'experiència que tinc... Però moltes vegades passa per optimitzar els recursos. L'experiència que tinc d'innovacions, ja dic, d'innovacions en profunditat, que suposo que tu també tens al cap, són innovacions que un any abans han tingut temps per pensar-la, per planificar-la, per formar-se i tal, i després han anat a poc fent aquestes propostes. I encara anant a poc, però ara primer, ara segon, ara tercer, anant a poc, tenien també temps a l'equip directiu i els professors per parlar, per veure, per analitzar, per recollir evidències, per analitzar aquelles evidències, clar. I això jo no sé si és tant... Jo estic molt d'acord amb tu. Jo parlo des del dia a dia de les aules. És que sembla que estem vivint constantment des de la pandèmia fora de la nostra zona de confort. Vosaltres sabeu que les persones de la seva zona de confort estan tranquils i desenvolupen les seves tasques. Sí que és cert que si tu vols produir un canvi, has de sortir de la teva zona de confort. Què ens ha passat? I no és que siguin com abans, és que després de dos cursos de pandèmia, que has canviat tota l'estructura del centre, tot el tipus que ha anat bé, perquè aquesta sortida de la zona de confort ha ajudat a incorporar al centre mecanismes o metodologies que eren impensables i ara ja estan. Però ara de cop, no vull fer enfadar a l'administració, però la sensació que vivim és, molt bé, al juny l'OE, va, a partir del setembre practiqueu. Sobretot, potenciar jo dic, tal, quan si estigués al claustre, els profes. Molt bé, ara al setembre resulta que els informes han de ser qualitatius. I no sabeu el follon que tenim per redactar l'informe qualitatiu. Persones que estaven acostumades a no assoliment notable. Aquestes petites coses que sí que entraran, és el que tu dius, en temps, l'hauríem fet una mica més bé. Sí que és cert que aquest curs, si no volem introduir la LOMLOE, doncs tenim un marge, no? Sí, 3 cursos, ja ho he dit jo, Una transitorietat de 3 anys. Però sí que és cert que també els docents són com inquiets, no? Diu, bueno, si ho hem de fer, ho fem ja, perquè si no, què? Si has de patir 3 cursos, doncs... I estem en aquesta dinàmica, que estem contínuament fora de la nostra zona de confort, que a vegades fa una mica de pujada, la muntanya, però sí que és cert que si tu vols arribar al cim has de començar a caminar. Vull dir, aquest seria el missatge. Jo em quedaria amb això. Jo crec que estaria bé que ho pogués obrir, no sé si és el moment o no, però en tot cas... Queden un parell de minuts del que havíem establert. Un dels aspectes que comentàvem, que era el tema dels recursos, estem en un moment en què hi ha més recurs humà que mai en el Departament d'Educació i menys alumnes que mai. Per tant, torno a repetir, el recurs sempre és benvingut, però hem d'optimitzar el recurs. I jo crec que aquí la recerca ens ha d'ajudar molt en aquest sentit, a veure altres models, per exemple, el model de gestió anglesa,
que és un model en què hi ha una inspecció que acompanya el centre des d'una visió inspecció, des d'una visió gestió, però des d'una visió formació també. I aquest model, amb el nostre sistema educatiu, el podem traslladar. És a dir, tenim la inspecció, tenim els serveis educatius, hem de canviar la governança de com es gestionen cadascuna de les situacions, però tenim capacitat de fer-ho. És a dir, tenim les persones, tenim el recurs i hem de buscar la manera de crear, per una banda, la cultura de fer-ho, perquè el cos de mestres és enorme, el cos d'inspecció també, el cos de persones que estan als serveis educatius també, però hi ha la capacitat de fer-ho i hi ha la voluntat. I ara hi ha el que és més important de tot, que és la necessitat. Les persones no fan els canvis fins que no senten la necessitat de fer-los, abans ho comentaven, no? Els centres educatius, tu comentaves abans el cas d'un centre concertat, jo diria, hi havia moltíssims centres concertats i públics que ja havien començat un camí de transformació educativa fa molts i molts anys. Alguns s'han comunicat millor, que és una de les coses que alguns centres fan millor que d'altres, i d'aquí, en detriment de la pública, tendim a no comunicar o a no facilitar massa la comunicació de com de bé es fan les coses, però hi ha molts centres que la pandèmia ha tallat processos que feia molt de temps que s'estaven fent de barreja d'alumnes. Barreja d'alumnes en el sentit d'internivells per aportar diferents mirades, diferents dinàmiques organitzatives dels centres. Molt pocs centres estaven treballant les 25 hores de primària i les 30 de secundària en el grup classe tancats i callat ni escoltant tothom. Eren molt pocs els que ja estaven així. I d'això ens hem nodrit per fer el nou currículum, d'aquesta mirada, de donar aquest espai als centres d'autonomia perquè puguin anar desenvolupant cada vegada més. Per tant, al gener hi haurà encara més recursos al sistema educatiu. El professorat tindrà una hora més per poder fer aquestes coordinacions. Sabem que això és un temps de soroll per refer horaris, però és aquest curs, el curs vinent ja tornarem a posar el comptador a zero. I, per tant, hem de saber aprofitar totes aquestes estones que tenim. Penseu que el professorat de secundària té 19 hores lectives i 24 de permanència al centre, però està contractat per 37 hores i mitja. Per tant, el temps que hi ha en fer reunions, en poder fer aquesta extensió horària en funció del projecte educatiu del centre, en poder jugar amb aquestes dinàmiques. A primària el mateix. Tenen les 24 hores lectives, que seran 23, tenen 5 hores de coordinació setmanals, tot el claustre, en què a la franja de migdia, normalment, excepcionant centres que puguin fer sisena hora, una altra organització, però en general tenen aquestes hores. Per tant, és part de la funció del líder gestionar aquestes hores perquè portin els resultats, que es faci en grup el que s'ha de fer en grup, per tant, tot el debat pedagògic, tota l'organització de centre, tota la presa de decisions, i es faci a nivell individual el que es pot fer individual. Per tant, ja sé que pot semblar que com a administració em toca dir-ho, però realment és així. Hi ha més recurs humà que mai pel número més baix d'alumnes que mai. Vull dir que... Jo resumiria, la quantitat no és qualitat. Totalment. Simplement és això, ho sabem tot. I també resumiria, perquè he d'escombrar una mica cap al meu tipus de centre, l'escola pública és una realitat, l'escola concertada és una altra, que serà un altre tipus de debat o de lideratge, però evidentment són dues realitats que no conflueixen. I és la situació. Molt bé. Doncs, si us sembla, li dono la paraula a l'Isabel. Però on estic ara? M'han presentat com a mestra, professora de secundària i ja estic a terciària. Llavors, crec que una forma també de ser eficient amb els recursos és comptar amb la terciària. És a dir, jo que he estat mestra i que he passat per secundària, per exemple, amb la formació d'equips directius, on està el coneixement, la investigació, l'impacte sobre la formació de direcció, fa anys que està a la universitat. Fa anys que hi ha equips de recerca a les diferents universitats que treballen sobre això. I, per tant, no se tracta solament de fer formació, sinó també de mirar quin impacte té aquesta formació, quins són els models que hi ha de recerca que s'ha fet que té un veritable impacte positiu. Per tant, rentabilitzant o sent eficients amb recursos, jo també he passat per totes les etapes, doncs penso que seria ideal que es comptés amb la terciària, és a dir, amb la universitat i amb la recerca, perquè són els que generem el coneixement científic, ara per ara. Per tant, per això també ho volia comentar, perquè a vegades perdem una mica el punt de vista i diem, no, com a administració o com a empresa, com el que fos, ja generem nosaltres la formació. I no comptem doncs, amb experts, que ja jo no sóc una, però aquí hi ha molts experts en l'àmbit de lideratge, que fa molts anys que estan recercant i que a més tenen ja eines per mesurar d'alguna forma
l'impacte de diferents possibilitats que potser s'apliquen i que després no funcionen. Faig un spoiler i és que en breu es presenta el Pla de Recerca Educativa del Departament. Molt bé. I compta amb... Jo crec que és un bon moment doncs, per acabar amb el debat que ha estat prou interessant i debat. I convidaria a la doctora Beatriz Pons, si vol ocupar el lloc. Para la doctora Pons, una pregunta. En estos contextos que usted conoce y que nos ha explicado, a los cuales ha hecho referencia, hay una preocupación tan grande. Claro, su conferencia era liderando el cambio educativo o algo así, ¿no? Hay una preocupación tan grande como la que tenemos aquí. Ya sé que lo que diré no es políticamente correcto, porque líderes somos todos, líderes son los alumnos, son los papás, son las mamás, el liderazgo hay en los conserjes, en los profesores, en los directivos, en los inspectores. Entonces, cuando se habla de liderar el cambio, no sé, una cosa es que sea, algunas de las características que nos ha dicho, participativo, colaborativo, que esté informado, pero me ha parecido entender que en los procesos de planificación hay aspectos técnicos y que en las características del liderazgo pues es la formación técnica para la planificación, no sé. ¿Qué pasa en esos otros contextos con lo del liderazgo? Yo diría que hay una perspectiva de reconocimiento del liderazgo distribuido, que se llama, que no existe el líder o una líder mítica que lo hace todo y que lo dirige todo, sino que reconoce un equipo y las fortalezas que hay dentro de una institución para llevar a cabo un cambio, y que eso es la función de un buen equipo y de alguien que lidera ese equipo. Y que hay que reconocer pues, que hay el equipo pedagógico, el equipo docente, el que se dedica pues, a otras tareas dentro de la escuela, de reconocerlo. Y en la formación, uno de los temas que nosotros tenemos y que estamos teniendo mucha dificultad es que no se puede formar solo a uno, que se tienen que formar a equipos. Y en la formación, un poco el trabajo que estábamos haciendo en la reforma de Noruega, de hecho, era involucrar a las universidades para dar formación directamente en las escuelas, no en sus aulas, sino cambiar la forma que las universidades daban docencia y llevar a los profesores a las escuelas para trabajar con los equipos, que la formación más eficaz es aquella que trabaja con equipos, no con individuos, porque preparar a uno fuera no aproxima mucho al cambio, sino que se ha de hacer, que es una formación mucho más activa, reconociendo los roles y responsabilidades de las distintas personas. Creo que aquí sí que se habla de todos somos líderes, y esto está creo que se habla también fuera de aquí, que es una realidad en el mundo educativo que prevalece, y hay una parte que es la descentralización, que está dando mucha más responsabilidad a más gente para llevar a cabo procesos de cambio, y que esto se tiene que reconocer, pero es verdad también que tiene que haber una formación específica de personas y equipos que lideren los procesos. O sea, que tiene que haber, y yo creo que tú mismo lo has dicho, ¿no? Que es verdad. Pero que tienes que reconocer el valor de las personas que van a participar en todos los procesos. Creo que eso es un poco el stakeholder engagement, la participación de las personas desde el principio. Y un grupo que ahora está más reconocido que nunca son los alumnos. Ahora en todos los foros internacionales sale un alumno de 18 años, de 15, de 14, hablan y está todo el mundo como... Claro, que entiende mucho mejor quién es un mal docente, quién es un buen docente, para qué sirve un inspector, para qué no. Y es como que hablan y a todo el mundo les ponen su sitio. Y es algo que está cambiando mucho en la reforma educativa, ¿no? Pues estuve trabajando con Irlanda, que tenían un examen que era horrible y sigue siendo horrible para al final a los 18 años, para pasar a la universidad, y que les daba un estrés, una angustia, se pasan todos un
2 años estudiando, preparándose para el examen y llegó el COVID y dijeron, bueno, este examen no lo podemos enviar, entonces vamos a vacunar a los niños que van a hacer, antes de a las personas mayores, decidieron al principio que iban a vacunar a los jóvenes para que pudieran hacer este examen, antes de cambiarlo. Y los niños, por favor, y los padres, pero cambien el examen y vacunen a las personas mayores, ya nos anotarán de otra manera. Por fin han cambiado el modelo, pero ha tenido que haber un empuje importante de alumnos y de padres para empujar al sistema y decir, no, por favor cambien, que esto es una locura, ¿no? Y se da pie a nuevas personas y a reconocer, bueno, las voces. No sé si esta voz es igual a liderazgo, pero es un espacio mayor a más gente. No sé si he respondido. No. Una pregunta que és... Més que una pregunta és una consideració, Com que parlem del lideratge i aquí hi ha tot el tema de la que és la direcció, entenent aquesta visió d'equip que deies, Beatriz, vull dir que amb aquesta idea de... Jo crec que una qüestió que hi ha una confusió una mica important és que sempre es creia que el director o la directora era el lideratge en tots els aspectes. Jo crec que hi ha una qüestió que a més necessita unes habilitats concretes, que és el lideratge institucional, que és el de la direcció, que una de les coses que pots fer és potenciar lideratges pedagògics, que en aquest sentit esperar que sigui evidentment, només faltaria que el líder institucional no conegués el currículum, només faltaria. Ara, segur que dins el centre té profes amb molta capacitat. Jo crec que, almenys aquí, al nivell de l'Estat, perquè el model de direcció és de l'Estat i és de Catalunya també, jo crec que el model de direcció, el nostre, que és teòricament semiprofessional, per mi és miniprofessional. Fa molts anys que el Paquín o el Paquín i d'altres estem parlant. Aquest és un sistema que dificulta molt que aquestes direccions facin aquest aprenentatge, aprenguin i a més tinguin uns coneixements específics. Per tant, jo em sembla, sincerament, que com que som érem una mena de món ibèric, com els portuguesos i els espanyols, diguéssim, ara en realitat ja els portuguesos ja han anat cap a un model més professional. Per tant, ja som els únics. I jo crec que això, sincerament, ja no ens ho podem permetre. I aquesta és una de les dificultats que hi ha entre el públic i el concertat, perquè entenem els centres públics, que estan molt lligats a tot el tema de funcionariat, no es professionalitza de forma tan directa, això. Això no vol dir que no tinguem directores i directors extraordinaris. I, en canvi, els centres concertats això ho tenen molt més clar. Per això són molt més estables, en general, les direccions. Per això dic que és una reflexió que surt molt del que hem parlat. Si puc parlar, soc representant de centre concertat. Jo et dono tota la raó. Al centre està la direcció, diguéssim, director, i jo tindria la part pedagògica, la direcció pedagògica, i està molt diferenciada la tasca, inclús per les famílies, pels alumnes, i jo penso que és el que t'ajuda a perdurar durant el temps, perquè tens molt clar el sistema. Jo estic totalment d'acord amb això, sota la meva vivència personal. Ho ves? Professor Gai. Que sigui per parlar, parlaré. No, parlar del lideratge dels directors, directores, i que hem de cuidar a les persones. Jo estic completament d'acord que les persones són la base de l'organització i, per tant, hem de partir d'elles i les hem de cuidar. Però, per generar polèmica, jo diria hem de cuidar a les persones amb límits, perquè les escoles, els professors, les professores, directors, directores són professionals
Clar, i jo com a professional, bueno, si tinc una depressió, he d'intentar superar-la, però no puc afectar els demés, ni puc demanar al departament que cuiden-me. Si tinc un repte professional, és que no tinc formació, escolta, té més de 18 anys, per tant també es pot formar. Vull dir que en aquest procés seguim pensant en un sistema paternalista, que m'ha de donar tot. En un món professional no passa. O sigui, si jo com a metge, si jo com a veterinari tinc un problema i no tinc a l'abast una resposta formativa, me la busco i me la pago inclús. I si tinc un dia que m'he peleat amb els meus amics, m'aguanto i bona cara perquè Déu pena. Vull dir que jo reivindico que hi hagi un context que proporcione formació, que proporcione un context de benestar, però paral·lelament hem de reforçar el sentit professional dels que treballen en l'educació. Escolta, que vostè ha de buscar també les respostes per si mateix, no espera i culpas fora. Bueno, es que ahora a las no sé, no m'han format. Ya cómo se espabiló el profesorat con el tema de la pandemia. O sea, como professionals estem formats per buscar les respostes que necessitem i no sempre hem d'esperar que nos la donin o que la culpa la té la inspecció, el departament, perquè a vegades és un problema nosaltres mismos. És un matiz, en el sentit de dir, sí, hem de cuidar a les persones, però no hem de ser paternalistes. Escolta. Jo estic, bueno, sembla que, però clar, m'expresso fatal. No, si és per tots, perquè tots han parlat de les persones. Quan el tipus, quan diem, sota el meu punt de vista, quan jo dic cuidar les persones, evidentment, si tu tens una depressió, tens l'obligació d'agafar-te una baixa mèdica. Si tu has tingut un mal dia en la teva dona amb els seus fills, això no t'ha d'afectar. Quan jo dic cuidar les persones, vol dir tenir-les en compte. I sobretot la part de comunicació. Tots sabem que depèn de com parlem amb un que està al davant i que vulguis o no vulguis pot estar per sota teu a nivell jeràrquic i si tu li vas parlant cada dia igual, a la llarga pots crear un clima que no és bo per l'escola. És en aquesta referència, són tots igual, per això dic, sobretot els elogis en públic i les recomanacions en privat. Per això, més que cuidar, respectem l'evolució personal de cada element. És en aquest aspecte. Evidentment no podem ser paternalistes i les coses han de tenir un límit molt marcat al professional. Si passem al professional, llavors és quan no funciona les coses. El professor Gairín, jo podia estar parlant hores, que ho havíem fet en algun moment. Jo crec que aquí necessitem posar la mirada en codi ètic del professorat i codi ètic no vull dir codi ètic, vull dir col·legi professional, és a dir, necessitem la creació imminent, necessitaríem que es creés un col·legi professional que defensi la veu dels docents com a professionals i que posi la professió en el lloc que té. Perquè moltes vegades el que passa en el món educatiu és que la veu se l'emporta la part sindical i reivindicativa. I crida molt, i potser no és tan representativa del que és la realitat. I moltes més persones estan alineades amb el que seria un col·legi professional, amb la professió, amb aquest voler ser, voler treballar, voler desenvolupar-se i desenvolupar l'organització, més que no pas en aquesta fe de queixa de situació laboral. Per tant, aquí jo diria que hi ha una part en la que molt més professorat s'hi trobaria representat, però que la veu que se sent moltes vegades és aquesta, que és la de proveiu-me, i no és la majoria del professorat. Molt bé, doncs hem esgotat el temps. Moltes gràcies.